Spirit és un fabricant de diversió i fitness per a nens de la Xina. Es tracta d'una fàbrica d'equips d'exercici Spirit Children. Cinta de córrer infantil. Temporitzador. Spirit va produir tot tipus d'equips de fitness per a nens. Bicicleta estacionària, cicle. Resistència ajustable. Egalquer, estaper, el·líptic. Rem remot multifunció infantil. Kids Twister. Banc d'aixecament de peses. Canotatge tirant. Embalatge estàndard d'exportació. Màquina professional Spirit. Més informació dona la benvinguda a la vostra consulta.